Molt bon dia, amics telespectadors de Penedès Televisió. Benvinguts una temporada més a les Diades Castelleres. Comencem primers de maig i som a Barcelona, a la Diada del 18è aniversari dels Castellers de Sants. Aquesta serà la primera de la trentena de jornades castelleres que viurem aquest any 2011. Presència vilafranquina, els Castellers de Vilafranca actuant a la plaça de Moneta i Moixí amb els Castellers de Sants. Celebraran, com ja hem dit, el seu aniversari. I al costat dels capgrossos de Mataró, repeteix cartell en aquesta plaça, en aquesta jornada, la prèvia dels vilafranquins a les fires de maig del proper diumenge. Per tant, avui, Castells de 8 assegurats, els Castellers de Vilafranca, que podrien estrenar el 4 de 8 amb l'agulla, els Castellers de Sants, que podrien estrenar el 3 de 8, i els capgrossos de Mataró, que podrien estrenar també el 3 de 8, i potser fins i tot la torre de 8 en folre. Comencen el 2011, les Diades Castelleres. Som-hi, que hi ha molta feina en aquest any de castells a tot Catalunya. Ara sí, el dona per bo els Castellers de Sants. Per tant, intent vàlid de 4 de 8. Recordeu, un de descarregat aquest any d'uns Castellers de Sants que volen tornar a ser colla de castells de nou dues temporades consecutives. Ja com a colla de castells de nou, una colla de Sants molt animada, demostrant que ara per ara és la colla més en forma de la ciutat de Barcelona. Quarts col·locats de 4 de 8, els quins ràpidament sobre el pis de quarts. Començarà a pujar la Xacoda i l'Enxaneta. Els osos ja s'han col·locat, aquesta 4, força ben agafat. Fins i tot podríem dir que els ha quedat un pèl tancat, però esperem que el pis de quarts no pateixi per poder obrir aquest pis de quins. Quins col·locats, els osos ja són dalt, comença a pujar la canalla i en principi aquest 4 de 8 no hauria de ser gran problema pels Castellers de Sants. Ha de ser un castell aquesta temporada que la colla barcelonina pugui anar fent, si no ve a totes les actuacions, sí a totes les actuacions de caire mitjanament important, aquelles actuacions on converteixes plaça amb altres formacions castelleres. A punt d'entrar ja a l'aixecador, l'enxerat també ja és dalt, cert trontoll del castell, com dèiem, aquest pis de quarts i pis de terços patint una mica més. Ara els nervis de la colla de Barcelona. Atenció a l'enxaneta, farà el pas final. 4 de 8 carregat, comença la baixada. Atenció al pis de quarts i al pis de quins. No estan gens còmodes i déu-n'hi-do que l'hauran de treballar la baixada. Atenció, perquè el castell està perdent la mida i el pis de terços, quarts i quins, tots tres estan patint de valent. Ja deia que l'havien agafat un pèl tancat. Això es nota molt ara en el pis de quarts. Però els Castellers de Sants tenen ja molts castells de 8 a l'esquena i aquests problemes són capaços de resoldre sense que el castell caigui. Per tant, els Castellers de Sants s'anotaran el segon 4 de 8 a la temporada. Comencen bé la seva diada d'aniversari, aquest 4 de 8, que cal dir-ho, en aquesta jornada fa dos anys van tenir problemes per poder descarregar. 4 de 8 descarregat, primer castell del 2011 que us podem oferir en les jornades castelleres. Surten els quarts i ara sí, 4 de 8 dels Castellers de Sants. Els vilafranquins ja han descarregat també, cal dir-ho, el 4 de 8 amb l'agulla en aquesta plaça. En diverses ocasions, la darrera ho van fer l'any 2008, en la que van assolir la millor actuació que han vist mai en aquesta diada d'aniversari. Els quarts col·locats d'aquest 4 de 8 amb l'agulla. També cal dir que els Castellers i Vilafranca per a descarregar el 3, el 4 i la torre de 8 també ha descarregat el pilar de 6 aquesta temporada. Per tant, avui només cal afegir en aquest 4 de 8 el pilar central. Els quarts col·locats, els quins que s'enfilen, serà el primer 4 de 8 amb l'agulla d'aquesta temporada de qualsevol colla castellera. Atenció ja a la col·lecció del pis de quins, comença a entrar també ja el segon del pilar, el castell força bé de mides, fins i tot podríem dir que un pèl tancat, però els quins podran defensar-lo amb certa tranquil·litat. A veure si centren una mica més el castell, tot just es col·loquen el pis de dosos, dosos col·locats. Atenció, que la canalla ja és dalt. Això sí, el castell no es farà llarg, com ja és habitual. Entra l'aixecadora, l'enxaneta tot ja esperant per anar a col·locar-se. Mentrestant, entra el quart del pilar. Fins i tot l'enxaneta del pilar s'haurà d'esperar. Carreguen el 4 de 8. Tenim ja el 4 carregat. La baixada del castell, l'aixecadora. Què farà l'enxaneta?
I atenció als castellers de Vilafranca, que tenen a punt per anar a carregar aquest 4 de 8 amb l'agulla. Entra l'enxaneta del Pilar, surten els dosos i si són capaços de treure'l sense problemes, tenen el castell bastant coll avall. Surten els dosos, ja es dibuixa l'aleta del 4 amb l'agulla. Atenció als castellers de Vilafranca, que poden anar a carregar i descarregar el primer castell dels anomenats de gamma alta de 8 de la temporada. Els quins ja sobre la pinya, quarts fora, el Pilar de moment tranquil, no està patint en excés. Els terços comencen a anar a sortir, Pilar lliure, atenció al 4 de 8 amb l'agulla, carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada del Pilar, moment important, la baixada de l'enxaneta, de moment el defensen, es va un pèl endavant, han estat capaços de salvar aquesta baixada de l'enxaneta, i per tant ja el tenen aquí, ja el tenim, primer 4 de 8 amb l'agulla descarregat de la temporada, un castell força maco, un 4 ràpid, aquest Pilar, amb la sortida de l'enxaneta, amb un cert petit problema que han pogut salvar, l'han pogut veure molt bé del costat, i per tant ja el tenim, primer 4 de 8 amb l'agulla de la temporada. No podia començar millor aquesta jornada castellera aquí a Sants. Tanca els terços, acabant d'agafar bé aquestes mides del 3 de 8. Uns cabrassos de Mataró que, cal dir-ho i cal recordar-ho, aquesta temporada són colla de gamma extra, la cinquena colla de gamma extra del món casteller. Seguirem aquest any els cabrassos de Mataró, els veurem actuar sovint i sobretot els veurem en aquella actuació important com són la Diada de les Santes al mes a finals de juliol, on hi seran també presents els castellers de Vilafranca. L'han donat per bo la primera, per tant, intent vàlid ja de 3 de 8, quarts col·locats, 15 amunt. Els dosos i la canalla que comença a pujar. Uns cabrossos de Mataró amb objectiu clar de poder repetir i igualar la magnífica temporada del 2010. Els 15 esperen ja l'entrada dels dosos, comença a pujar també l'enxaneta, l'aixecadora ha començat a pujar ben aviat, també volen que aquest castell no se'ls allargui. Aquest 3 de 8 que ha de ser la base, gairebé la base del que serà el 3 de 9, castell que els de Mataró podrien portar, per què no, el mes de juny, en la seu diada d'aniversari. Atenció ja a l'entrada de l'aixecadora, ara l'ajuda l'enxaneta. El castell està força maco, té molt bona mida, potser ha quedat un pèl oberta la rengla esquerra del castell, la que queda les imatges a la banda dreta, però el quart i el quin ho poden solventar sense problemes. 3 de 8, carregat els cabrossos de Mataró, a veure si són capaços de dominar els nervis. Aquest castell ara remena una mica, però si són capaços de treure els més petits, tenen aquest castell també ja coll avall. Uns cabrossos que no haurien de patir gens aquesta temporada per anar descarregant amb solvència castells com el 3 i el 4 de 8. Surten els dosos, com dèiem, castell. Potser amb aquesta mida oberta d'aquesta regla que hem comentat, però sense perillar en cap moment. Per tant, tancarem la primera ronda amb el 4 de 8 dels castellers de Sants, el 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca i el 3 de 8 dels cabrossos de Mataró. Primera ronda de castells de 8. Una jornada aquesta important des de fa anys en aquest aniversari dels castellers de Sants. Fa uns moments s'han desmuntat el peu amb segons col·locats, tal com havíem fet en el 4. Ara el donem per bo, per tant, ja tenim aquí l'intent vàlid del primer 3 de 8 de la temporada dels castellers de Sants. Quarts col·locats, comencen a pujar els quins. Veurem si aquest cop agafen bé les mides. A diferència del 4, que els ha fet patir una mica, aquest 3 acostuma a ser, al principi, quan el porten a plaça, podríem dir, entre cometes, una mica més fàcil que el 4 de 8. Sempre han tingut més problemes de quadrament en el 4, els dos anys, que no en el 3. Un cop l'han tingut a l'abast, podríem dir, com a colla de castells de 8 pisos. Quins col·locats del 3 de 8 als castellers de Sants en una jornada important, aquest 18è aniversari dels Borinots. Recordem que l'any passat ja van descarregar el 3 i el 4 de 8 en aquesta jornada castellera d'inici. Els dosos, tranquil·lament, que es col·locaran sobre el pis de 15, han pujat amb molta tranquil·litat. Tot just ara comença a pujar l'aixecadora i tot just també ara comença a pujar l'enxaneta. Esperem que aquest retard de la pujada de l'aixecadora no impedeixi que els de Sants puguin
assolir aquest 3-8 amb certa tranquil·litat. Atenció ja a l'entrada de l'aixecadora. Castell, que té un cert frontoll, de moment no fa patir. Entra a l'aixecadora. L'enxaneta ja és dalt, a punt d'anar a carregar aquest 3-8. Atenció als castellers de Sants. Enxaneta, tres cops de peu. Som-hi. 3-8, carregat dels castellers de Sants. Comença la baixada. El veurem ara, aquesta sortida de l'enxaneta. A veure com reaccionen terços i quarts. De moment el van defensant. Aquest trontoll i ara aquest nervi de la baixada que poden defendre amb tranquil·litat. I, per tant, tot sembla indicar que sense problemes els castellers de Sants anotaran el primer 3-8 de la temporada. Afegiran el 4-8. Aquest 3-8 compliran un objectiu, el mateix que van fer l'any passat, i per tant no pot començar millor la temporada tampoc per la colla barcelonina, que va avançar uns dies al 4-8 i avui també aconsegueix descarregar el 3-8. Per tant, comencem la segona ronda, 3-8 descarregat dels castellers de Sants. El torn dels castellers de Vilafranca en aquesta segona ronda, els terços col·locats de la torre de 8 en folre dels castellers de Vilafranca, aquesta torre de 8 que aquesta temporada 2011 ja han fet en dues ocasions. Els castellers de Vilafranca van tenir ocasió de fer-la el 30 de gener a la diada de les decenals de la Candela a Valls, i també van aprofitar per fer-la el passat 17 d'abril a la diada del Graller a Vilafranca, les dues torres de 8 d'enguany. Una torre 8 que aquest any també han descarregat en pròpia plaça a la colla vella dels Xiquets de Valls, i que de moment els castellers de Vilafranca ja portaran per tercera vegada aquest any. Curiosament, l'any passat la van estrenar en aquesta mateixa diada castellera de Sants, la torre 8 en fora. L'han donat per bona a la primera, gairebé sense mirar-s'ho. Aquest folre ja petit, ja reduït, no gaire gran, suficient com per suportar aquesta estructura del tronc de la torre de 8 en folre, gairebé l'habitual de les que hem pogut veure a les darreres temporades. Els 15 ja esperen l'entrada del pis de dosos, aixecadora amunt. A veure com reacciona aquest folre, com reacciona aquest tronc de la torre de 8 en folre. Els dosos col·locats, comença ja l'enxaneta també a traspassar el pis de quarts. De moment, molta tranquil·litat, el folre prenent-s'ho amb calma. Els terços, els quarts i els quins, de moment tranquils. I arriba ara el moment de la veritat, l'entrada a l'aixecador. Enxaneta dalt, castell perfecte, ràpid, ràpid. Això sí, com sempre, atenció a l'enxaneta. Se'n queda un pèl enganxada aquí a la faixa. Torre de 8 en folre, carregada dels castellers de Vilafranca. Comencen ara els terços a partir-lo una mica més. El folre comença a apretar de mans. No deixarà que es bolligui ja una mica. La salvaran amb solvència. I ja tenim aquí la tercera torre de 8 en folre de la temporada dels castellers de Vilafranca. Una temporada amb una torre de 8 que sembla que veurem sovint aquest any. Entren, surten ja, perdó, els dosos. Per tant, amb el folre tranquil, sense treballar en excés, els vilafranquins s'anotaran la seva tercera torre de 8 en folre de la temporada. De moment, una actuació brillant aquesta d'inicis del mes de maig, amb el 4-8 amb l'agulla i la torre de 8 en folre. Força manco aquest castell, força manca aquesta torre de 8 dels castellers de Vilafranca. No podia començar millor aquesta jornada castellera. De moment, 5 castells de 8 pisos en aquesta diada dels castellers de Sants. Els terços col·locats diuen que sí, el donen per bo a la primera. I, per tant, primer intent de la temporada, intent vàlid ja de 4-8 dels capgrossos de Mataró, la colla de la capital del Maresme, que volen sortir avui de Sants amb els dos castells de 8 descarregats, tot esperant ja a fer les properes actuacions i encarar la seva propera gran cita, que serà, sens dubte, a principis del mes de juny, el que ha de ser la seva diada d'aniversari. Els 15 col·locats del 4-8, comença a pujar la canalla. Un castell, de moment, amb molt bona mida. La colla del Maresme, aquest any, no ho hem dit, també avui a plaça, els tres caps de colla continuen tots tres de la temporada anterior. Lluís Feliu,
Cap de colla dels Capgrossos de Mataró, Manel Casellas a fora, sentint de lluny, no obstant, la veu del seu cap de colla, que, com tots bé sabeu, crida força, a punt d'entrar l'aixecadora, aixecadora col·locada, l'aixecadora ja és dalt, com dèiem, un 4 amb molt bona mida, de moment no estan tenint cap mena de problema, i a punt d'anar a carregar ja el 4 de 8, aixecadora dalt, 4 de 8, carregat dels Capgrossos de Mataró, comença la baixada, comença a estirar-se una mica a nivell de terços, comença a estar la mida ja una mica més oberta, però el defensaran sense cap mena de problema els Capgrossos de Mataró. Surten aixecada i enxaneta, trauran dosos i ja tindran el castell coll avall. Com dèiem, els Capgrossos de Mataró aquesta temporada continuen de la mà del Lluís Feliu, ajudat, com ja hem dit, per fora, pel Xavier Castellví. En els Castellers i Vilafranca, com tots bé sabeu, continua en David Miret. I en els Castellers de Sants continua en Marc Febré. Per cert, que avui el Marc Febré, cap de colla de Sants, no pot ser-hi en aquesta actuació castellera. Surten els quarts d'aquest 4 de 8, descarregat dels Capgrossos de Mataró. I el donen per bo a la primera, per tant, intent vàlid de la Torre 7 dels Castells de Sants. Primer intent de Torre 7 aquesta temporada de la colla de la camisa gris de la ciutat de Barcelona en el seu 18è aniversari aquí a la seva plaça, la plaça de Bonet i Moixí. Quarts col·locats de la Torre de 7, com dèiem, la primera de la temporada. A veure què tal els hi va en els Castellers de Sants, aquesta Torre de 7. També amb un objectiu clar de properament ja començar a fer la torre de 8 en folre. Dosos col·locats, una torre prima, una torre de 8 amb castellers no gaire pesants, pràcticament un pis de segons i terços de la mateixa alçada i pes, però uns quarts juntosos a mida del que ha de ser una construcció com la torre de 7 d'una colla de castells de 8. Ja tenim els osos col·locats, l'aixecadora ja és alt, l'enxaneta remuntant el pis a terços, i veurem com resolen aquesta carregada d'aquesta torre de 7 els Castellers de Sants. Aixecadora col·locada, l'enxaneta ja és alt, castell tranquil, pujada d'aixecadora i enxaneta molt tranquils. Atenció, ara el moment delicat, l'hora d'anar a carregar, torre de 7. Carregada dels Castellers de Sants, comença la baixada, aquí en cert trontoll. Com podem observar, de moment no pateixen més del que seria normal amb aquesta construcció, i per tant els Castellers de Sants, amb molta brillantor, descarregaran el 4 de 8, el 3 de 8 i la Torre de 7. S'anotaran la primera clàssica de Castells de 8 de la temporada, una clàssica que aquest any ja havien fet la Joa de Tarragona i els Minyons de Terrassa. Els Minyons, a més, afegint-hi el Pilar de 6, i, per tant, els de Sants, al capdavant d'aquest grup important de colles de Castells de 9, descarregant els primers compromisos de Castells de 8. Molt bé, pels Castellers de Sants en aquesta actuació del seu aniversari. Torre de 7, descarregada. De moment, 100% d'èxits, el 3 de 8 que van descarregar el passat 17 d'abril a Vilafranca, la dia del Graller. Avui el portaran per segon cop aquesta temporada. També l'han donat per bo a la primera, pràcticament sense fer gaires correccions. Els Castellers i Vilafranca portaran a plaça el que de moment serà la millor jornada castellera d'aquest any. Els quarts col·locats comencen a pujar els quins del 3 de 8. Aquesta actuació d'avui, que igualarà pel que fa als resultats dels tres castells, el que ja van fer l'any 2008, que també van fer el 4 de 8 amb l'orgull de la Torre de 8 i el 3 de 8, però que allí van afegir el Pilar 7 en folre, el que ha estat la millor actuació en aquesta plaça en una diada d'aniversari. El 4 de 8 amb l'orgull, juntament amb el 3 de 8 i el 4 de 8 i la Torre de 8 en folre, amb el Pilar 6, ja la van fer els Castellers de Vilafranca l'any 2006 en aquesta plaça. Atenció ja a la pujada del pis de dosos, castell de moment molt tranquil, castell de mida petita, amb uns quins força petits, un castell que esperem aquest any veure'l sovint i veure'l d'aquí poc ja dalt d'un folre. Atenció a la canalla, els dosos esperant l'entrada
de l'Enxaneta, 3 de 8, atenció, càrrega dels castellers de Vilafranca, quarts i 15, moment tranquils, el castell ja força bé, no patiran gaire per descarregar aquest 3 de 8, i com diem, a completar aquests 3 castells de rondes que ja van fer el 2008 i el 2006, i que tancaran de ben segur amb el Pilar de 6, tal com ens han dit de bon matí l'arribar a la plaça. Dosos sortint, ja tenim el 3 de 8 descarregat, molt bona actuació també, molt bona actuació dels castellers de Vilafranca amb el 4 de 8 amb l'agulla, la torre de 8 amb folre i el 3 de 8, objectiu complert d'aquesta diada castellera. Doncs a punt de tancar la tercera ronda de castells, esperem que sigui el darrer castell d'aquesta jornada castellera, el que sigui el 9è, de 9 intents, de moment tots descarregats en aquesta magnífica jornada castellera dels castellers de Sants, a torre de 7 dels capgrossos de Mataró. Aquesta temporada ja n'han descarregat una. Ho varen fer el passat 10 d'abril a pròpia plaça. I els castellers dels capgrossos de Mataró que intentaran, com diem, aquesta torre de 7 per tancar aquesta actuació. L'any passat, en aquesta jornada castellera, varen aconseguir la torre de 8 en folre. Enguany, el fet de només haver portat una torre de 7 el passat mes d'abril, els ha fet ser prudents i amb algun canvi important enfrontar-se amb la torre de 7. A punt d'anar ja a carregar, una torre de 7 que podem veure d'esquena, a diferència de la torre de 8 de Vilafranca, la torre de 7 de Sants. Entra ja l'aixecadora, Enxaneta a punt d'anar a carregar. La torre de 7 dels capgrossos de Mataró, atenció, ja els 3 cops de peu. Torre de 7 carregada dels capgrossos, comença la baixada. Uns capgrossos que podrien anotar-se a la primera clàssica de castells avui també de la temporada, com ho han fet els castellers de Sants. També seria una bona notícia, evidentment, el fet que els de Mataró també puguin ja anar sovintejant amb tranquil·litat els castells de 8 pisos. Surten els més petits, els dosos que començaran a sortir. Per tant, tancarem la tercera ronda amb la torre de 7 dels castellers de Sants, el 3 de 8 dels castellers de Vilafranca i la torre de 7 dels capgrossos de Mataró. Jo hem dit 9 castells, 9 castells descarregats a la primera, tots ells importants, castells de 8, dues torres de 7, no es pot demanar més d'aquesta diada castellera dels castellers de Sants. Doncs finalment no hi haurà pilar de 6 dels castellers de Vilafranca, pilans de comiat de castellers de Vilafranca, 3 pilans de 5, els també pilars que aixecaran els capgrossos de Mataró i els castellers de Sants en aquesta primera diada castellera que us hem portat des de Penedès a Televisió aquesta temporada. Ens podreu anar seguint aquest any fins a final del mes de novembre. Recordeu, avui aquí a l'estrena de la temporada a Sants, 18è aniversari dels castellers de Sants, castellers de Vilafranca, la millor actuació de la temporada de moment amb el 4 de 8 amb l'agulla, el primer de l'any, la torre de 8 amb folre, el 3 de 8 i aquest 3 pilans de 5. Els capgrossos de Mataró i els castellers de Sants han descarregat totes dues la clàssica de castells de 8. Capgrossos de Mataró, 3 de 8, 4 de 8, torre de 7, castellers de Sants, 4 de 8, 3 de 8 i torre de 7. 3 pilars de 5 dels castellers de Vilafranca, creiem que un vano pilar 5 dels castellers de Sants i dos pilans també dels capgrossos de Mataró per tancar aquesta jornada castellera. Tornarem la setmana vinent, toquen les fires de maig a Vilafranca amb 4 colles, atenció, els castellers d'Altafulla com a convidats, juntament amb castellers de Vilafranca, amb xicots de Vilafranca i la novetat, l'actuació també de la colla jove Xiquets de Vilafranca. Això serà la setmana vinent. Per tant, adeu-siau i fins la propera.